Què és el complement indirecte? Com puc identificar-lo? Com es distingeix el complement indirecte del complement directe? Aquestes i moltes preguntes més les veurem al vídeo d'avui, que forma part d'una sèrie de vídeos dedicats a les funcions sintàctiques, perquè entengues i domines per fi l'anàlisi sintàctica. Comencem! Què veurem en el vídeo d'avui? Veurem què és el complement indirecte. A les diapositives faré servir la sigla CI. Com puc identificar un complement indirecte? Quines formes de complement indirecte podem trobar amb exemples? Quins són els pronoms febles de complement indirecte? També veurem quina diferència hi ha entre complement directe i complement indirecte. I per acabar, errors habituals amb el complement indirecte, molt interessants. Comencem pels fonaments, per la base. Què és un complement indirecte? Segur que t'ho han explicat moltes vegades, però si no ho has entès, no passa res, no ets l'únic, t'ho asseguro. El complement indirecte indica qui és el destinatari d'una acció i va introduït per la preposició a o per a. Per exemple, en l'oració he fet el dinar a la Laia, allò que he fet i que complementa l'acció del verb és el dinar, complement directe. I la persona destinatària de l'acció és la Laia, complement indirecte, qui rep el dinar. Va introduït per la preposició a i respon a la pregunta a qui he fet el dinar? A la Laia, o per a qui he fet el dinar? Per a la Laia. Important, el fet que un complement vagi introduït per la preposició a no significa que siga sempre complement indirecte. Hi ha altres complements circumstancials de règim verbal que també poden anar introduïts per a. Per tant, per saber si es tracta d'un complement indirecte, fixa't en el punt més important, si és el destinatari de l'acció. I si vols consultar altres tipus de complements amb preposició, a la descripció trobaràs els vídeos corresponents. Molt bé, fins aquí s'entén, no? Però què passa? Que no tots els complements indirectes són tan fàcils de detectar com els de l'oració que acabem de veure. Si fos així, no tindríem cap dubte quan analitzem oracions. Per això ara vull mostrar-te alguns exemples dels tipus o les formes de complement indirecte que podem trobar. Comencem amb exemples d'oracions simples, amb un verb. Ha escrit una carta per a la Clàudia. Ella, subjecte, ha escrit verb, que ha escrit una carta, complement directe. A qui ha escrit la carta? Qui és la destinatària? La Clàudia. Sintagma nominal introduït per preposició, per a. I ara mira les altres versions de l'oració. També podem trobar un sintagma preposicional en possessiu. Ha escrit una carta a la seva mare o per als seus germans. O podem trobar un pronom. Ha escrit una carta a algú. Com veus, el complement indirecte no sempre està compost per un article determinat i un nom. Pot presentar-se en diverses formes, en possessiu, com a pronom, amb article indeterminat, etc. Bé, ja hem vist que és un complement indirecte perquè hem aplicat els trucs que et deia, és el destinatari i va introduït per preposició. Ara ens hem de fixar en un altre aspecte important. A quina persona fa referència? Primera persona, segona o tercera? És singular o plural? Per què és important això? Perquè ens ajudarà a triar els pronoms febles per substituir-lo i així no ens equivocarem. I perquè quan ens facin analitzar quina funció fa un pronom feble ho sabrem ràpidament. Fem la substitució pronominal d'aquestes oracions i entendràs què vull dir. Ha escrit una carta per a la Clàudia, li ha escrit una carta, tercera persona, singular, a ella. Ha escrit una carta a la seva mare, li ha escrit, tercera persona, singular, a ella. Ha escrit una carta per als seus germans, els ha escrit una carta, aquí tenim un plural, a ells, també tercera persona. I ha escrit una carta a algú, també seria li ha escrit, singular. Com sé per quin pronom feble he de substituir cada sintagma? Fàcil, vaig a la taula de pronoms febles de complement indirecte, perquè ja sé que es tracta d'un complement indirecte, i ara miro els pronoms de tercera persona de singular i plural. Aquesta taula la tens a l'article del blog, et deixaré l'enllaç directe a la descripció, eh? No patisques. I ara potser estàs pensant, sí, així és molt fàcil, però quan em trobo directament el pronom feble no sé de què fa. D'acord, vegem-ho. Passem al complement indirecte en forma de pronom feble i fem enginyeria inversa. Els ha escrit una carta. Qui l'ha escrit? Qui fa l'acció? Ella.
Ella és el subjecte. Quina és l'acció? Escriure. Ha escrit, que és el verb. I què ha escrit? La pregunta què? Una carta? Quan escrius, escrius alguna cosa, i aquí la cosa que ha escrit és una carta, complement directe. Bé, només ens queda els. Què és els? Pot ser complement directe? Vegem-ho. Me'n vaig a la taula de pronoms de complement directe i ara em fixo en la columna del mig, la dels pronoms. Veig que el pronom els substitueix un complement directe determinat masculí plural. Per tant, els és pronom feble de complement directe. Però no hem dit que a la frase ja tenim un complement directe? Una carta, no? Llavors no n'hi pot haver dos. Molt bé. Complement directe descartat, perquè ja el tenim. Que no ens confonga este els, eh? Ara, podria fer referència al destinatari i ser un complement indirecte? Pareix que sí, comprovem-ho. Ara anem a la taula de pronoms febles de complement indirecte i veiem que, en efecte, els és també pronom feble d'indirecte plural. Ja ho tenim. Un altre exemple amb un pronom feble. Em va enviar un missatge. Tornem a analitzar la frase, que és similar a l'anterior. Qui va enviar el missatge? Ell, subjecte. Què és el que va fer? Quina és l'acció? Enviar, verb. Què va enviar? Un missatge, complement directe. I ara tenim el pronom em. Què pot ser? Complement directe no, perquè ja en tenim un a la frase. Podria ser el destinatari? Tornem a la taula de pronoms de complement indirecte. Hi ha algun em? Sí, a la primera persona del singular. És a dir, que fa referència a mi, el destinatari del missatge. Per tant, és complement indirecte. Per cert, hem vist els pronoms febles de complement indirecte, però alguns canvien quan els combinem amb els pronoms febles de complement directe. Dona una ullada a l'entrada del blog que et deixo a la descripció per entendre com es combinen, d'acord? I com ja vaig dir al vídeo del complement directe, si és una qüestió que et costa, deixa'm un comentari perquè si veig que m'ho demaneu moltes persones, faré un vídeo per explicar-ho. Fins ara està clar, no? Compliquem-ho una mica més. I quan hi ha una oració subordinada, com sé quina funció fa? Perquè hi ha moltes paraules, veus una frase molt llarga i és normal que tingues dubtes. Vegem un exemple d'oració subordinada amb la funció de complement indirecte. Per analitzar una subordinada has de fer una cosa molt fàcil, substituir-la per un element i veure quina funció fa aquell element. És a dir, agafem tots aquests mots que formen l'oració subordinada i els substituïm per una paraula. Per exemple, en este cas, l'oració subordinada és la part subratllada en blau. A qui no va assistir a la reunió ahir? Per cert, si vols repassar què són les oracions subordinades i com s'analitzen, et deixo un vídeo a la descripció on t'ho explico pas a pas i també alguns exercicis molt útils perquè practiques. Si t'estàs preparant per a un examen, et recomano que els facis. Bé, torno a la pantalla. Saps que el complement indirecte és l'oració subordinada perquè t'ho he dit jo. Però si l'has identificat tu, com ho faràs? Substituint-lo per una paraula. Jo et proposo al company. Ara tenim una frase simple, amb un sol verb, i és més fàcil d'analitzar. Explicaré la missió al company. El sintagma al company, quina funció fa? Jo, subjecte. Explicaré, verb. Què explicaré? La missió. A qui l'explicaré? A qui s'adreçarà l'explicació de la missió? Quin és el destinatari? El company. A més, veig que m'ha introduït per la preposició a. Perfecte, ja hem comprovat que al company és complement indirecte. Com que al company i la subordinada són equivalents, la subordinada té la mateixa funció. Ho entens? Si no, t'ho repeteixo, mira't el vídeo de subordinades i et quedarà molt clar. I per acabar, els pronoms relatius. A les oracions adjectives o de relatiu, l'oració subordinada fa una funció sintàctica, però el pronom relatiu també té una funció sintàctica. Quan facis un examen, et demanaran les dues. Agafem un exemple de complement indirecte en forma de pronom relatiu. La noia a qui ha escrit la poesia és la seva parella. La part en taronja és la subordinada i ens pregunten quina funció fa aquí. Aquí és el pronom relatiu. I llavors és quan ja no sabem què fer, no entenem res, ens posem nerviosos... Tranquil·litat, ja veuràs que no n'hi ha per a tant. Prenem només la subordinada i substituïm el pronom relatiu aquí per la paraula a què fa referència. En este cas, fa referència a la noia. Per què? Com ho sé?
perquè quan hi ha dos verbs tenim dues oracions. La primera, la noia és la seva parella. I la segona, ha escrit la poesia a la noia. Per no repetir la noia, hi posem el relatiu aquí. Llavors, si aquí és igual a la noia, convertim esta oració subordinada en una oració simple. Ha escrit la poesia a la noia. Ara analitzem-la. Ell, subjecte, ha escrit verb, qui ha escrit la poesia, complement directe, a qui ha escrit la poesia, a la noia. I aquí ho tens, si a la noia és complement indirecte i hem dit que aquí és igual a la noia, aquí fa la funció de complement indirecte. Ho veus clar? Perfecte, ja queda poquet, eh? Estem acabant. Aguanta aquí i si t'està ajudant el vídeo, fes-m'ho saber amb un m'agrada o amb un comentari i compartís-lo amb altres companys que estiguin estudiant el mateix que tu. Tot ajuda, de veritat. Et dono les gràcies per endavant i segur que ells també t'ho agrairan. Següent. L'última pregunta d'avui, abans de passar als errors típics amb el complement indirecte, és: quina diferència hi ha entre un complement directe i un complement indirecte? Et mostro una taula comparativa perquè així en paral·lel és més fàcil d'entendre. El complement directe indica sobre què o qui recau l'acció del verb, mentre que l'indirecte fa referència al destinatari de l'acció del verb. Com vam veure al vídeo del complement directe, que si no l'has vist ja saps què toca, en general el complement directe no va precedit de preposició, hi ha algunes excepcions. L'indirecte, en canvi, va precedit de la preposició a o per a. Normalment, el complement directe respon a la pregunta què, l'indirecte respon a qui o per a qui. I ara mirem l'exemple. Ha retallat una flor de paper per a la seva mare. Qui ha retallat una flor de paper? Això és el complement directe, sense preposició. Per a qui ha retallat la flor de paper? Per a la seva mare. La destinatària és la mare, el complement indirecte, i porta la preposició per a. I ja està, hem arribat a l'última part, una de les més interessants. Errors habituals amb el complement indirecte. Par atenció perquè pot ser que en facis algun. Som-hi! El primer error és amb el pronom feble de complement indirecte plural. Et mostro un exemple a la pantalla. Diu mentides a les seves àvies. El complement indirecte és a les seves àvies. Pronominalitzem-lo. L'oració les diu mentides és incorrecta. Et recordo que el pronom feble de tercera persona pot ser li per a singular i els per a plural. El fet que siga femení no vol dir que hem de canviar el pronom els per les. Si el plural és femení, el pronom feble continua sent els, d'acord? Els diu mentides. Error número 2. Els verbs trucar i telefonar són intransitius quan volen dir comunicar-se amb algú per telèfon. Per tant, no tenen complement directe, sinó complement indirecte. Per exemple, trucar a l'avi abans de les 2 no seria truca'l amb l'apòstrof, el pronom de complement directe, sinó truca-li amb el pronom de complement indirecte singular li. Este verb sol sortir bastant als exàmens, així que pren nota. Per cert, si no tens clara la diferència entre verbs transitius i intransitius, et deixaré l'enllaç a l'article on ho explico, perquè està molt relacionat amb tot això del complement directe i indirecte. Tercer error. Lis no és el plural del pronom feble li. La forma correcta és els. Sempre dona consells als altres pares. Si pronominalitzem este complement indirecte plural, no podem dir sempre lis dona consells. L'oració correcta seria sempre els dona consells. Continuem. Quart error. En textos formals no es poden fer servir dos pronoms, els i, per substituir el complement indirecte plural. Recorda't que un element se substitueix per un pronom i només. Per tant, el pronom i sobra. Prenem el mateix exemple d'abans. Sempre dona consells als altres pares. En un text formal no hem d'escriure sempre els i dona consells, sinó sempre els dona consells. Un sol pronom, d'acord? Moltes persones ho fan servir quan parlen, cap problema, però recorda't que en un examen, en una redacció d'un text formal, només has d'utilitzar un pronom. Error número 5. Quan es combina el pronom feble de complement indirecte plural, els, i el pronom feble de complement directe determinat masculí plural, que també és els, el resultat és els-els, encara que et pugui aparèixer estrany. No és correcte ometre un dels dos pronoms. Amb l'exemple ho entendràs millor. Sempre dona els caramels als nens. No es pot convertir en sempre els dona, perquè aquí només hi ha un pronom. En canvi, tenim dos elements.
Per tant, necessitem dos pronoms. Sempre ells els dona. Un substitueix el complement directe i l'altre el complement indirecte. Aquesta llista d'errors la tens a l'article del blog, eh? Si ara vaig massa ràpid, repassa-ho en acabar de mirar el vídeo. I últim error, número 6. M'agrada la pluja. Quina funció fa este pronom, M apòstrof? Subjecte? Ja et dic que no. Compte, perquè és un error típic també amb el verb agradar. Pensem, a mi fa referència a la primera persona del singular jo, jo és subjecte, i no. Recorda't que és pronom feble de complement indirecte. I el verb agradar porta sempre complement indirecte. El subjecte aquí és la pluja. De fet, si reorganitzem l'oració i posem el subjecte al principi, com estem acostumats a veure-ho, i substituïm el pronom feble, seria la pluja, subjecte, agrada, verb, a mi, complement indirecte. Si a mi és complement indirecte, el pronom em que el substitueix fa la mateixa funció. S'entén? Jo crec que ja t'he marejat prou, no? Espero que este vídeo t'hagi ajudat a resoldre els teus dubtes sobre el complement indirecte. Si és així, deixa'm un m'agrada i no t'oblides de subscriure't al canal perquè hi publicaré molt més contingut sobre funcions sintàctiques, pronoms febles, oracions subordinades i molt més. Ens veiem al pròxim vídeo.